Director de culte. Fa 2 anys vam entrevistar a Johnny To a Sitges, on el festival li dedicava una retrospectiva. Ara fa 15 dies vam tornar a parlar amb ell. El director de Hong Kong va ser a Barcelona per clausurar el BAF i ens va explicar unes quantes cosetes sobre la seva última exquisitesa, Sparrow. Johnny To i el seu puro es van passejar per Barcelona per clausurar l'exitosa 10a edició del BAF, el Festival de Cinema Asiàtic de Barcelona. Primer va assistir a la projecció de The Mission, dins la retrospectiva que dedicava el certamen a Hong Kong. The Mission és un dels clàssics de la filmografia d'aquest director tan eclèctic, capaç d'adaptar el seu estil elegant a qualsevol gènere. To va respondre a les preguntes del públic i va comentar diverses vegades que li agrada Barcelona i el Barça. This is my second visit to Barcelona. The last time was when I was in the Sitges Festival. Like I said before, I really like the Barcelona football team. A la cloenda del certamen, celebrada a l'Espai Movistar, el festival va retre homenatge a Johnny To amb un recull videogràfic de la seva obra i presentant la seva darrera pel·lícula, Sparrow, la història de 4 amics carteristes que es dediquen a fer petits robatoris a Hong Kong. Un dia troben a una dama que els sedueix i els enganya. Però darrere d'aquesta romàntica fem fatal hi ha una crida de socors. Estilitzada, fotografiada a la tardor, amb una banda sonora evocadora, Sparrow es converteix en un gran homenatge a Hong Kong. És una carta d'amor oberta a aquesta ciutat. Sparrow és com una visita guiada per Hong Kong. Per a moure'ns amb delicadesa per la ciutat, he escollit el gènere musical, tot i que no hi ha cançons. És ideal per seguir les accions d'uns personatges molt propers a la figura romàntica clàssica dels fora de la llei. Petits lladregots que es mouen amb agilitat per una ciutat que estimen. La referència que tenia al cap és el film Els paraigües de Cherbourg, de Jacques Demy. L'última escena de la pel·lícula és un homenatge directe a aquest títol. Sparrow, que vol dir pardal, és una paraula que a Hong Kong serveix per anomenar els carteristes. A la pel·lícula reflecteixen els diferents significats d'aquesta paraula i es potencia sobretot el d'un ocell que vol volar lliure. És el paper que interpreta Kelly Lin, la noia que implica els 4 carteristes en la seva recerca de la llibertat. Malgrat que al principi té l'aspecte d'una femme fatal, la noia de la pel·lícula és com un ocell. Com l'ocell que entra dins el pis de Simon Yam, un dels carteristes. Ella ve del continent, la Xina, i cau sota les grapes d'un mafiós que no la deixa anar. Vol tornar al seu país, però necessita que l'ajudin a escapar. Hong Kong és un lloc de pas per molta gent. Un hi fa escala, però se'n va a un altre lloc. Ella és aquest pardal que s'atura un temps a Hong Kong per tornar al seu lloc d'origen. Sparrow és la combinació de thriller, història d'amor, musical, documental. Com sempre, Johnny To utilitza tots els gèneres per explicar la història que ell vol i tal com necessita explicar-la. Un director no pertany a un gènere, únicament s'hi acaba endinsant quan el guió porta cap a un tema determinat, però el que fa la pel·lícula única és l'estil, el segell personal de l'autor. El més important és aconseguir expressar el que vols, sigui quin sigui el tema. Et puc posar d'exemple una de les meves pel·lícules, Election. Superficialment és una cinta de gàngsters, un thriller, però en el fons és una crítica sobre l'ambició, sobre l'abús de poder i l'atracció dels humans cap a l'autodestrucció. Johnny To és el director més prolífic i autèntic de Hong Kong. Alguns companys de la seva indústria han provat l'aventura internacional, com John Woo o Wong Kar-wai, però To prefereix quedar-se a casa. A Hong Kong té un gran prestigi i a través de la seva productora Milky Way pot fer les pel·lícules que ell vol i com ell vol, a un ritme de gairebé 2 cada any. Però la indústria de Hong Kong, que temps enrere va ser una de les més potents i apreciades del món, no passa pel seu millor moment. En Johnny espera que torni l'època daurada del cinema de l'excolònia britànica.
És un problema del sistema. Durant els anys 80, el cinema vivia una bona època. Apareixien sales per tot arreu i els directors trobaven recolzament en una indústria que tenia ganes d'arriscar i experimentar. Actualment, entre la pirateria, la saturació de material audiovisual i la decadència de les multisales, és difícil que la indústria rutlli. Espero que tornin els bons temps. Sparrow encara no té distribució a casa nostra, però sí a Exiled, un excel·lent western xinès que suposa un remake de The Mission. To la va rodar el 2006 i la va presentar al Festival de Venècia. Aviat arribarà als cinemes comercials després d'haver passat pel Festival de Sitges i les nits de cinema oriental de Vic. Cada vegada són, i són més, els fans de Johnny To. Esperem que algun dia se li reconegui el seu lloc entre els grans del cine contemporani.